El primer dels actes d'aquest dia europeu de la mediació. Com anticipaven, conseller, obrirem una pluja, no com la de fora, sinó una pluja d'idees, de casos, d'experiències, una pluja de propostes innovadores, de plantejaments, de nous camins per recórrer. Per fer-ho, com comentàvem, hem convidat 16 persones, mediadors, experts en conflictologia, professionals de referència en cadascun dels seus àmbits, tots ells actors principals del present i el futur de la mediació al nostre país. I els hem demanat que ens facin una píndola, 3 minuts, 3 minuts per exposar-nos aquest cas, aquesta experiència, aquesta idea. Tenim una qüestió que és molt important. Us haurem de demanar que sigueu molt estrictes amb el temps. O això o dinem a les 5 de la tarda, però em sembla que no seria una opció. Per tant, permeteu-me que seré una mica allò estricte i inflexible i no us enfadeu amb mi si des d'aquí, des del costat de la columna, us aviso. Val? Per ordenar-ho, ho farem alfabèticament, la manera més senzilla de començar. De tota manera, en aquest ordre alfabètic volem fer una excepció. I començarem per la persona que recentment ha estat guardonada amb una menció d'honor als Premis Justícia 2016. La Núria Villanueva. Voldríem aprofitar, Núria, aquest acte d'avui per reiterar-te el reconeixement de tot el món de la mediació, per la teva dedicació, la teva passió, per la teva abnegació professional i personal cap a la mediació. Els motius pels quals et van donar aquesta menció d'honor. I ens agradaria fer-ho llegint un extracte, no tot sencer, però sí un extracte del text de què es va fer lectura en aquell acte. S'atorga la menció d'honor a la senyora Núria Villanueva per la seva trajectòria professional i la seva contribució i dedicació incansable a la promoció de la mediació com a sistema de gestió de conflictes. La senyora Núria Villanueva Rey és llicenciada en Psicologia i mediadora des de l'any 2002. Des de sempre ha treballat activament per l'impuls de la mediació, tant des de l'exercici professional privat com des de l'administració. Va participar en el programa pilot de mediació i reparació a la jurisdicció penal des de l'any 2000 fins a l'any 2003. L'any 2005 es va incorporar al Centre de Mediació de Dret Privat des d'on va contribuir a la seva estructuració. És membre fundadora d'ACMA, l'Associació de Professionals de la Mediació de Conflictes de Catalunya, i n'ha estat la presidenta entre els anys 2008 i 2016. L'associació té per objecte l'aprofundiment i la promoció de la mediació de conflictes i l'articulació de propostes que garanteixin la bona pràctica de la mediació, tot facilitant que els professionals de la mediació comparteixin els seus coneixements i experiències. Forma part del comitè assessor del Centre de Mediació de Dret Privat i això no ho van dir. És l'amiga, és la guia i és la mà generosa i despresa que ens va acompanyar a molts de nosaltres en els nostres primers passos en el món de la mediació i com a mediadors. Moltes gràcies, Núria. I ara sí, comencem la roda i, sisplau, convido a aquest faristol la Núria Villanueva. Doncs, bon dia a tots i a totes. Agrair-vos totes aquestes amables paraules i sí que una cosa diré, incansable, incansable, això sí. La resta ja ho coneixeu. Sí que m'agradarà dir que membre fundador de l'ACMA sí que estic des de l'any 96, però que els fundadors van ser la Consol Martí, el Salvador Puntes, el Pascual Ortuño, ara me n'oblidaré algú i quedaré fatal, el Iago de Balançó, la Natàlia Ardèvol i crec que no, ara potser sí que no em falta ningú. Doncs moltes gràcies per poder estar aquí, per les persones que heu fet possible doncs, que em donguessin aquesta menció, que cada vegada que van passant els dies em sento més nerviosa, no? Se'm fa com a més gran, però la veritat és que estic molt contenta. Respecte a compartir 3 minuts, que em sembla que ja me n'he gastat 30 segons, però jo crec que valia la pena. Sempre s'ha de ser agraït i sempre, quan arribem a un lloc, sempre hi ha hagut persones abans
que han fet feina i no es posen als carrers quan ens aixequem nosaltres, sinó que ja estan fets per tota una història per altra gent. Tres minuts. No, ara potser dos. A veure, quan em van dir, comenta, compartés, compartiré dos moments. És a dir, si una pel·lícula explica tota una història, que pot durar 90 minuts, 100 minuts, jo faré un tall cap al principi d'un minut i cap al final, un altre minut. I és el canvi d'actitud. A vegades ens pregunten, què feu a mediació? Doncs, acompanyar. Tenim una nena de 5 anys que fa 2 o 3 anys que no veu els seus tiets avis. Tenim uns tiets avis que han fet una demanda per tenir relació i comunicació amb aquesta nena neta neboda. I tenim una mare que té dificultats amb el seu exmarit i que a més li ha caigut aquesta demanda i que ha dit no reanudareu relació amb la meva filla ni passant per sobre del meu cadàver. Es fa una sessió informativa perquè hi ha una magistrada que té l'encert de posar una sentència que diu el què s'ha de fer. Dona dos dijous al mes, 2 hores, perquè aquesta nena reprengui relació. I a continuació, en la mateixa sentència, diu i per pactar com millor portar a terme aquesta represa de relació, per què no va anar a mediació? I allà tenim, sentats a la taula, el tiet avi que porta a la mà la sentència. I diu, jo no sé per què estic aquí, tinc una sentència que em dona la raó. A l'altre costat hi ha la mare, que està plorant, està de cantó, i diu, bé, tu podràs tenir una sentència, però jo tinc la nena. Hi ha un moment determinat en què les dues dones es miren i diuen, seria possible que ens trobéssim tu i jo? És a dir, la mare de la nena i la tieta de la nena? Llavors, sí, per què no? La tieta mira el seu marit i diu, com que tu tens molta feina, si et sembla, jo aniré a la mediació. I de cop i volta ha hagut un canvi. No ho semblava, però ha hagut el canvi. I és d'apostar pel diàleg, d'apostar per trobar-se. L'endemà es troben la tieta i la mare. La tieta diu, com és possible que has robat a la teva filla la nostra presència, que sempre hem estat uns avis per ella i uns pares per tu? Com és possible això? I ella li contesta, com és possible que mentre jo m'estava separant fa 2 anys, en comptes de posar-vos del meu costat, ja que éreu pare i mare, fèieu de pare i mare, com és possible que us vau posar al costat d'ell? Per tant, què em vens a preguntar ara? I de cop la tieta diu, mira, ben bé potser no és això, però et demano disculpes i et diré una cosa, vam agafar por. Si això tornés a passar, no ho faríem tal qual. Per tant, en aquest sentit, el poder del perdó, el poder de demanar unes disculpes sinceres va ser el desllorigador en una situació molt posicionada per reprendre. Aquell dijous que el tiet avi pensava que aniria amb la seva sentència a l'escola i parlaria amb la directora, diria estem aquí i anirien les seves filles, els nòvios, ben bé 6 o 8 persones a la porta de l'escola. Doncs aquest dijous no es va iniciar la relació. Es va iniciar a la setmana següent, perquè va haver-hi aquest petit temps, encara es va fer una altra trobada. En total es van fer 3 trobades i ja van pactar que es faria de manera progressiva, que no es faria a la sortida de l'escola, que cridien fent. No es va apel·lar perquè la magistrada va dir el que s'havia de fer, però les parts després van pactar com s'havia de fer això. Doncs aquests dos talls era el que volia compartir amb vosaltres i com diu algun presentador de televisió quan acaba el seu informatiu, doncs diu, així ho he viscut, així us ho he explicat i així ho he compartit amb vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Núria. A continuació té la paraula Raquel Alastroell. Raquel Alastroell és magistrada de la secció 12a de l'Audiència Provincial de Barcelona i membre del Grup Europeu de Magistrats per a la Mediació, GEMME. Bé, en 3 minuts, poquetes coses. Moltes gràcies per donar-me l'oportunitat d'estar aquí. En Xavier Bernadí em va demanar que expliqués un cas concret, però és un cas prestat. El mencionaré, però us mencionaré un cas propi.
Jo si estic aquí és per haver iniciat les derivacions dels assumptes civils i comercials des d'un jutjat de primera instància, temes no familiars, temes diferents. I un dels casos que per mi va ser, bueno, per mi, per tot el jutjat va ser una veritable satisfacció, us ho posaré en dades, era una reclamació d'un milió, un milió i mig d'euros, era una compravenda d'una explotació hotelera, era un venedor local d'aquí, una societat d'aquí, que havia fet una gran inversió per poder posar tot amb les condicions que estaven pactades de la venda, tenia d'haver rescindit els contractes dels treballadors anteriors, tenia d'haver netejat de càrregues les finques, tenia moltes coses que eren molt, molt feixugues i costoses. I l'empresa compradora era una societat, lògicament, també d'aquí, però el capital era austríac. Amb la documentació que a mi em venia amb la demanda, jo llegia que alguna cosa no havia passat bé amb el final del compliment, perquè havíem pactat un temps, un dia 12 de, posem, abril, arribat aquest 12 d'abril encara no estaven tots els papers, 3 mesos més de pròrroga, bé, arriba aquesta segona pròrroga, tampoc no s'havia acabat amb les entitats financeres de netejar les càrregues, 3 mesos més de pròrroga i amb el ball de 2 dies abans, 2 dies després d'aquesta tercera pròrroga, els correus que s'entrecreuen les parts ja no són prou clars, ja són ambigus. Amb això, l'austríac es presenta a la notaria el dia fixat, no van els espanyols, no s'otorga, es rescindeix el pleit. Tenim el pleit. El pleit, i jo us diré perquè aquesta penso que per mi era una bona eina, jo citava les parts directament el dia que teníem l'audiència prèvia. I a l'audiència prèvia jo tenia el senyor austríac sentat allà, a més dels abogats. El més curiós, i això us ho vull dir, és el que us vull transmetre, és que els abogats quan inicien, el primer que dius, bueno, hi ha possibilitats de que arribin a una solució negociada d'aquest tema, i un li diu a l'altre, bueno, sí, jo no tinc inconvenient, si tu me pagues todo lo que pido, i l'altre dice, hombre, esto no es negociar, ten claro que yo tengo la razón. Això va ser el començament. Jo com a jutgessa podria agafar, parar i dir, bueno, està clar, no hi ha acord, tiren, no? I en aquell moment jo em vaig dirigir al litigant, al que té l'interès. I jo li vaig dir, mire, jo entenc, vostès a mi em demanen una resolució de contracte, la part contrària em demana el compliment, jo entenc que aquí el que hi ha és una oportunitat de negoci, llavors vaig canviar el llenguatge. Jo ja no parlava en termes jurídics, jo parlava en termes econòmics. Quan a un empresari li parles en termes econòmics, entén perfectament de què li parles. Quan li parles de temps, del temps del litigi, de les possibilitats o no de guanyar o perdre, de que el 50% ho tenia l'altra part, de que precisament si estaven és perquè no estava clar, jo pensava que era perdre una oportunitat, etc, etc, que per què no anaven a mediació? I efectivament, tots dos van anar a mediació i es va arribar a un acord. I es va arribar a un acord que va satisfer exactament el que jo veia quan me llegia els papers. I és que l'entitat de capital austríac volia posar un peu dintre del negoci hoteler de Barcelona i havia fet un esforç, hi havia... I la societat espanyola, por Dios virgencita, que me lo compren, perquè havia fet tal inversió de diners per aquella que si es quedava que no compressin s'hagués anat a fer concurs. Llavors, varen arribar i varen arribar a un acord. Jo els hi parlaré dels beneficis. Els litigants varen recuperar el 50% de la taxa judicial. Una taxa sobre un pleit d'un milió i mig d'euros és molta taxa. En qual cosa penso que recuperar la taxa i varen guanyar diners perquè penso que la mediadora no els hi va costar tant. I en segon lloc, varen mobilitzar una part d'aquella economia cautiva que jo no em puc estar de dir-ho perquè és una cosa que per mi és molt important. El cost de la justícia i allò que tenim paralitzat en justícia. Segons les dades del Consejo General del Poder Judicial, el 31 de diciembre de l'any passat, no del 16, del 15, teníem de saldo mitjà les comptes de consignacions dels jutjats
4.100 milions d'euros. Això, senyors, és economia cautiva. Això són els diners que estan a les comptes de consignacions dels plets que la gent està. Poder que mirem de trobar en dos mesos una solució que sigui menys costosa i que, sobretot, no deixi les economies del país en aquestes condicions. Gràcies. Gràcies, Raquel. Sí, companys, perdoneu, sé que aquests tres minuts que estem demanant ens mataran a tots plegats, però sí que com més ho puguem ajustar, més podrem agilitar-ho. Demanaria, sisplau, ara i dono la paraula a Elena de la Campa Alonso. Elena de la Campa és directora de Relacions Laborals de PIMEC i vicepresidenta, mediadora i conciliadora del Tribunal Laboral de Catalunya. Molt bon dia a tots els assistents, conseller. Jo, en el temps que porto com a mediadora, a mi m'agradaria destacar la gran tasca que s'està desenvolupant al Tribunal Laboral de Conciliació, Mediació i Arbitratge de Catalunya. Aquest organisme ja té una àmplia trajectòria, 25 anys, justament aquest any estem d'aniversari, aquest any 2017, i en aquest temps les organitzacions, agents socials més representatius, tant patronals com sindicats, van veure la necessitat de crear aquest organisme per resoldre els conflictes laborals, tant col·lectius com individuals, com un organisme extrajudicial, fase prèvia. Aquest organisme el conformen tant els agents socials més representatius de Catalunya i està validat i recolzat pel Departament de Treball, Afers Socials i Família. Realment les seves xifres l'avalen. Així a tall d'exemple els hi diré, de l'any passat 968 expedients tramitats. Aquests 968 expedients suposen més de 3.000 empreses que tenien un conflicte, pràcticament 290.000 treballadors involucrats en aquest conflicte, i entre els actes de conciliació i mediació que es van desenvolupar al tribunal es va arribar a un acord en un 47% dels casos. Aquí m'agradaria diferenciar el que és l'acte de conciliació i de mediació que es desenvolupa al tribunal. A l'acte de conciliació els conciliadors intenten traspassar les postures de les parts per veure si hi ha algun tipus de via d'acord, i a la mediació van un pas més enllà. Tal com està formulat pel reglament del tribunal, sempre assisteixen quatre mediadors, dos per la part social, dos per la part patronal, i han de fer necessàriament una proposta mediadora a les parts després d'haver-la sentit i haver intentat apropar aquestes postures. Jo crec que una de les coses més interessants és que aquesta proposta mediadora ha d'estar consensuada per unanimitat per les quatre parts. Això suposa que les xifres, en el cas que parlem de mediacions, augmenten notablement. El cas d'èxit, per exemple, l'any passat va ser un 63% dels casos amb acord. Això, com ben saben, evita uns judicis, uns temps immensos, i la veritat que es reverteix en beneficis per totes les parts. D'aquests conflictes jo voldria destacar el conflicte de la vaga. El conflicte de la vaga, quan ens arriba al Tribunal Laboral, les parts ja estan molt desgastades. Han intentat tot per intentar arribar a un acord, han posat tots els seus esforços i realment arribem a moltes vies esgotades. El Tribunal, amb aquestes accions de mediacions que s'han portat a terme, ha aconseguit desconvocar 640 vagues. 140 vagues, en xifres, saben el que vol dir això? Això són 3 milions d'hores de vaga desconvocades. Això són 27 milions d'euros que suposen aquestes hores de vaga. Això, què ens porta? Doncs, en el cas de que no s'hagués pogut desconvocar aquestes vagues, evidentment, això reverteix en el salari dels treballadors, en la productivitat de les empreses i, òbviament, en el clima laboral, d'una forma molt important. Jo amb aquestes xifres em ve al cap el lema de la Societat Catalana de Mediació en Salut, de la que vaig tenir l'honor de formar part com a vicepresidenta fa un temps, i és que molt guanya qui evita un plet. Això jo crec que tots els que estem avui aquí ho compartim. Jo últim, ja acabo, crec que m'estic passant del temps, només felicitar tots els mediadors de tots els àmbits per la gran tasca que es fa, per aquesta visibilitat que se li està donant especialment a Catalunya, i animar-los a fer propostes mediadores agosarades, perquè mai sabem on pot estar el punt d'acord. Moltes gràcies, Elena.
Dono la paraula tot seguit a Manel Canyameres. Manel Canyameres és advocat i mediador i especialista en conflictes de l'empresa familiar i patrimonials. Endavant, agrair un cop més la invitació, que des de l'any 2001 estic col·laborant i continuaré col·laborant. Jo no us explicaré un cas, però més que explicar el cas, en 3 minuts no tinc temps, us explicaré els comentaris de les parts implicades al cas 6 mesos després d'haver fet la mediació. Vaig tenir l'oportunitat de fer una supervisió, una entrevista amb les parts implicades, i a mi em porta una sèrie de reflexions de com han vist a toro pasado la mediació. És un cas complex, empresa familiar, vol dir que és empresa i família, estava ja judicialitzat, 3 germans i 2 nebots, o sigui, 2 fills d'un dels germans, però teníem 5 parts en la taula, per bé que els pleits que havien creuats no són les parts processals les que corresponien a les parts reals. No? Portaven 5 anys. Llavors arriba el mediador i un tema de 5 anys l'ha de mediar. Pleits, impugnació per un préstec que havia fet una patrimonial a la empresa explotadora sense el consentiment dels socis. Una acció de responsabilitat contra l'administrador i una reclamació de quantitat d'una herència del pare que encara estava pendent. Ja tenim tots els ingredients posats a dins de l'olla. Això és una mediació que va durar 6 mesos, parts, advocats, sessions conjuntes, caucus, podeu imaginar tot aquest procés, són 5 anys de pleit, i evidentment a part dels temes que us acabo de comentar, que són els judicials, van sortir tota la resta de temes, des de despeses de béns comunitaris que havia assumit un i els altres germans no havien pagat, un règim de visites d'uns nets, que va ser la clau després per resoldre el conflicte, o si més no la situació, i liquidació de l'aixovar, lloguers impagats, tota una sèrie de coses que van anar sortint. No? Els acords doncs, van ser el més important, és retirar tots els pleits, i al cap de 6 mesos sé que no n'hi ha hagut cap més, per tant és el primer pas, que es van retirar totes les demandes. Va haver una redistribució accionarial, o sigui, va haver un canvi de generació en les accions, va haver uns acords entre la mare i els 2 fills, que també estaven en conflicte. Es van dividir tots els béns que havien en comunitat, una herència que s'havien heredat tot en proindivis de la marinera, i es va poder fer els lots i dividir, i l'últim tema que també es va resoldre, que no és menor, que són les costes. Us podreu imaginar amb un conflicte d'aquesta dimensió, perquè a més les parts processals no són les mateixes que les parts del conflicte, perquè he presentat una demanda contra l'empresa. Jo sóc accionista, llavors si fem una part ho paga l'empresa i l'altra la paga jo com a accionista, resulta que jo també pago una part perquè també sóc soci de l'empresa. Una cosa va ser un tema no gens fàcil. Què diuen les parts al cap de 6 mesos? Ja s'ha acabat. Ja s'ha acabat. Ja visc. Ja sóc un altre. Comentaris de la senyora. No sé com he pogut arribar tan lluny. Els jutges no sé el que van dir, però jo m'imagino que després de retirar totes les demandes devien al·lucinar. El notari vaig tenir l'oportunitat d'estar sentat allà i evidentment també va quedar impressionat de la quantitat d'escriptures que m'arriba a firmar. Però a mi m'interessa aturar-me només en què van dir els advocats aquest de 6 mesos. Per què van anar a la mediació? Un va presentar la demanda, l'altre la va contestar, va veure que tenia que presentar una demanda per divisió de cosa comú de tots els béns, i això seria un fullon, i el va prendre la decisió de proposar al client anar a mediació. S'ha acabat el temps? Doncs bé, el client li va dir que no servia per res, i aquí acabo tota la dinàmica de diàleg entre advocats, que és el que em preocupa a mi, d'alguna manera, que em porta a la reflexió d'aquest cas, i és el següent. Els advocats continuen veient que després de la negociació hi ha el pleit, i hem de crear un espai entre la negociació i el pleit, que és la mediació. Els advocats continuen creient que d'alguna manera han fet la seva feina i portem molts anys treballant en aquest tema, però ells ja han negociat, per tant no cal mediar. I la segona reflexió i última és que jo crec que s'ha de promoure la mediació abans del pleit. Ho dic perquè després de 5 anys de pleits podem fer moltes coses els mediadors, però jo crec que si és abans del pleit les parts ho agrairan i els mediadors també. Gràcies. Moltes gràcies, Manel. A continuació, té la paraula Lluís Casado Esquius. Lluís Casado és consultor, coach i mediador en situacions de conflicte en organitzacions. Sisplau.
Moltes gràcies. Conseller, autoritats, col·legues, amics. Vull començar per manifestar molt breument la meva satisfacció d'estar aquí, no només per l'acte en si, sinó per una altra qüestió molt més personal, que molts de vostès no deuen saber. Jo vaig treballar 7 anys a aquest centre d'estudis, fa uns quants, i per tant per mi és una especial satisfacció cada vegada que tinc l'oportunitat de compartir amb col·legues algunes qüestions. Jo vull parlar-los no tant d'una experiència, també em saltaré una miqueta a l'encàrrec, sinó d'una reflexió, i una reflexió de la mediació en l'àmbit empresarial i mercantil. La reflexió té a veure amb l'oportunitat que ens està donant la mediació per anar una miqueta més enllà en el món empresarial. Per ubicar-ho, us parlaré d'un neologisme, els americans són una màquina de fer neologismes, que és el món VUCA. Probablement alguns de vosaltres n'heu sentit parlar. El món VUCA ens refereix al món de la volatilitat, de la incertesa, de la complexitat, de l'ambigüetat. És a dir, un món que caracteritza la gestió de les organitzacions darrerament, en el qual cada vegada tenim més dificultats per contrastar opinions, perquè n'hi ha moltes, cada vegada tenim més dificultats per saber què decidir, perquè no sabem exactament quin és el camí, i per tant aquest és un terreny abonat per la discrepància, per la tensió i potencialment pel conflicte. Per tant, quin paper pot jugar la mediació en un món així, que cada vegada és més fàcil que diverses parts acabin enfrontades? Podem reservar la mediació com a tècnica de resolució de conflictes. La bona notícia seria que els mediadors cada vegada tindrem més feina. Però seria al mateix temps desaprofitar el potencial que ens dona la mediació, ja no com a tècnica alternativa de resolució de conflictes, aquella vella adscripció, sinó com a mecanisme, procés, per al canvi cultural al món empresarial. Canvi cultural que voldria dir que en un entorn d'aquesta complexitat necessitem eines, necessitem mètodes contrastats que permetin que les organitzacions internament i en les seves relacions entre elles visualitzin la discrepància i la tensió d'una altra manera. Un canvi cultural que implicaria la mediació com a eina per crear espais de diàleg i espais d'acord, encara que no puguem parlar estrictament de conflicte. I això està passant ja. Jo, amb la meva pràctica professional, per exemple, a part de l'actuació del mediador típica com a bomber, quan hi ha el foc ha calat, tinc el gust de poder dir que hi ha organitzacions, empreses, administracions, a casa nostra, que m'han cridat per fer processos, programes de prevenció de conflicte. Amb aquesta línia d'una nova cultura cada vegada més necessària d'afrontament de les diferències. Per tant, jo voldria donar un toc d'optimisme, perquè de vegades se sent un discurs de ostres, que la mediació amb tot el potencial que té no la utilitzem prou. Bueno, jo penso que en el món empresarial i mercantil la podem utilitzar si ampliem una miqueta la nostra mirada i li demanem més a la mediació del que estem fent fins ara. Les experiències que comencem a tenir van en la bona direcció i jo penso que se'ns obre un camí molt potent de desenvolupament d'una nova manera de mirar l'atenció i el conflicte, però també d'una nova manera de mirar la gestió de les organitzacions i les relacions entre les pròpies organitzacions. Moltes gràcies. La paraula Mercè Caso. Mercè Caso és jutgessa degana de Barcelona, ponent de diversos cursos i membre de l'Associació de Jutges per la Democràcia. Gràcies, benvinguts, salutacions, coratge. Bon dia. Jo només vull explicar un cas, que és un cas que, com tants d'altres casos, neix fruit de la frustració. Estic parlant d'una companya meva, la magistrada del jutjat d'instrucció número 18 de Barcelona, Carmen García. La Carmen García, com mana el nostre dret penal, condemna a un cas d'ocupació il·legal,
dicta sentència condenatòria perquè ja sabeu que és un delicte lleu i en aquell moment sent una gran frustració perquè veu realment a les persones que estan al darrere del cas. Té aquella sensació de que no és això, companys, no és això. I com en aquell moment ja té un altre cas, una altra denúncia d'una entitat bancària en relació a un edifici de Barcelona del barri de la Trinitat, se m'adreça a mi i em diu alguna cosa més s'ha de poder fer. La magistrada en concret no havia tingut cap contacte ni cap vinculació amb mediació de cap tipus. És en aquell moment quan dissenyem posar-nos en contacte simultàniament amb els serveis de justícia restaurativa del departament i també amb els serveis socials de l'Ajuntament de Barcelona, en concret amb la unitat contra l'exclusió residencial, l'UCER. I dissenyem, per tant, una trobada de diferents interlocutors. L'Ajuntament de Barcelona, els serveis socials, valoren les característiques de les persones que estan dins d'aquell habitatge i al mateix temps les mediadores del departament valoren la possibilitat de fer una intervenció, que si voleu no és estrictament de mediació, però ens hi cap dintre d'una concepció àmplia o flexible del concepte. I participa també l'entitat bancària i finalment aquest cas finalitza amb un acord entre l'Ajuntament de Barcelona i l'entitat bancària mitjançant una compravenda d'aquest edifici. Per altra banda, l'Ajuntament pacta lloguers socials amb les persones que hi estaven ocupant. És, per tant, un cas que es va resoldre a satisfacció de totes les parts implicades. I en què s'ha basat? S'ha basat essencialment en què algú que en un moment donat en el conflicte, com és el jutge, ha tingut la capacitat de canviar la dinàmica d'actuació, de veure que es poden fer coses diferents a les que marca estrictament el procediment i, per altra banda, des de la cultura de la col·laboració. La col·laboració de diferents integrants que encara que no siguin les parts processals tenen molt a dir i molt a oferir dins del conflicte. Gràcies a aquesta experiència satisfactòria i amb la intervenció també del Consell de l'Advocacia d'aquí de Catalunya i també de la Fiscalia vam redactar una guia d'actuació que presentarem a la sala de govern perquè altres companys i companyes que es trobin en supòsits similars puguin seguir aquest camí que a nosaltres ens ha donat un resultat satisfactori. Aquesta guia estarà a l'abast, per tant, de tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mercè. A continuació, donem la paraula a Mercè Claramunt. Mercè Claramunt és responsable de mediació de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona i responsable del Centre de Mediació del Col·legi. Bueno, bon dia. Em deia la meva companya, que estem aquí posats a mort dels que hem de dir que surti, diu que bé que està desenvolupant-se la jornada i que polièdriques són les mirades. Efectivament, són molt polièdriques i ens estan aportant molt. I la meva mirada... em va demanar el Xavier Bernadí, el director, diu, bueno, tu no cal que expliquis un cas pràctic, ja devia saber la meva posició dintre de tota aquesta situació, sinó potser com ho veieu els advocats, no? I és el que us porto aquí, perquè crec que també és un punt i una mirada que hem de compartir amb aquesta pluja d'idees. Avui s'estan lloant els beneficis de la mediació, tots els que m'han precedit estan explicant casos que ens estan a tots encoratjant, els que estem aquí estem absolutament tots convençuts, per això estem un dissabte al dematí en aquest lloc, que per cert agraïm aquesta oportunitat. I jo crec que la primera intervenció que ha hagut, la de la Núria Villanueva, doncs ja m'ha donat també en l'entrada, parlant ella de resolucions judicials, i pràcticament tots els que m'han precedit estan parlant dintre de l'àmbit judicial. Per tant, la mirada dels advocats que estem en aquest entorn, o almenys una part de la mirada, no em vull arrugar, la mirada de tots els advocats, només faltaria, doncs es diu-se que ja sabeu que estem a trinxera. L'advocacia està a trinxera del conflicte. És a dir, normalment, encara avui, jo crec que ja per temps, doncs quan les persones... físiques o jurídiques entren en conflicte, s'adrecen a un advocat o advocada per tal que l'ajudi a resoldre el seu conflicte. Llavors, sovint, clar, els advocats són els que podem decidir normalment com orientar i com tractar aquest conflicte per tal de satisfer el nostre client. Se'ns busca i se'ns contracta per resoldre el seu conflicte.
I la nostra feina és aplicar allò que sabem, el que hem après, i per tant, hem caminat a resoldre-ho. En aquest sentit, sabeu, tothom, que no hem estudiat, no hem estat formats per treballar amb el win-win, en guanyar-guanyar, hem estat formats pel confrontament judicial. En sabem molt o poc, alguns amb millor èxit o altres amb pitjor èxit, dintre de la seva carrera, doncs sabem dret processal i ens han format per guanyar i perdre, perquè el 50% és el que ens pot passar normalment amb un jutjat, més enllà d'altres matisos que de vegades les coses no són tan així, tan esquemàtiques. També diem que sabem negociar, i com que ja sabem negociar perquè truquem a l'advocat contrari i a vegades ens posem d'acord en part o en total, doncs tot això ja tirem endavant. No ens han explicat, no sabem encara, jo parlo de la meva generació i moltes més, potser avui en dia ja estem començant a fer forat a les universitats, però no ens han explicat que potser les parts si són ajudades, poden arribar a un acord i aquest acord és molt més satisfactori i es pot executar d'una forma molt més contundent i molt més clara. No coneixem la mediació. L'advocacia no coneix la mediació. La judicatura no coneix la mediació. Els que estem aquí, jutges i advocats, esclar que sí, però som una minoria absoluta i total. En aquest escenari jo crec que la principal tasca que tenim per tal que la mediació sigui considerada realment una resposta és doble. Jo ja sabeu que ho vaig repetint i és així. La ciutadania la conegui, per tant la reclami, l'ha de conèixer, per tant l'ha de reclamar dels seus assessors i que el món judicial la conegui, per tant la proposi i l'utilitzi. Hem de seduir a l'advocacia i hem de seduir al món judicial en general. Per tant, no acabarà la mediació de tenir el seu lloc mentre això no puguem aconseguir. Amb actes com aquests, efectivament, que tots ens encoratgem, doncs segurament que anem fent forat. Només dir una cosa, em vull referir, deia l'altre dia, el dilluns, que va inaugurar la setmana de la mediació, que ja no és un dia, el Josep Redorta deia, l'accés al dret ja no s'entén com l'accés als tribunals, sinó als mitjans més adients per resoldre un conflicte concret. Això era la conferència que ell va fer d'aquesta setmana inaugural. Jo crec que dissortadament encara no és del tot cert, però aquest és el camí que hem de treballar. Que efectivament l'accés al dret no sigui només l'accés als tribunals, sinó que l'eina de la mediació la puguem compartir. En aquest sentit, i aquí sí que faig ja el meu apunt de Vengo a hablar de mi libro, doncs des del Col·legi d'Advocacia i també des de tots els col·legis d'advocats de Catalunya, i aquí tenim el seu president, que és absolutament nou, perquè és acaba de ser nomenat el senyor Josep Medina, president de la comissió del CICAC de mediació, estem treballant a tope en aquest sentit. I des del Col·legi d'Advocacia, la nostra modèstia, doncs en tres anys estem preparant ja el segon congrés de la mediació. El segon congrés de la mediació, per què? Doncs perquè el fem des de l'advocacia i per l'advocacia, perquè tenim la mirada posada, el nostre compromís amb la mediació és que els advocats i advocades la coneguin i per tant l'apliquin. Res més i moltes gràcies. Moltes gràcies, Mercè Claramunt. Té la paraula a continuació Helena Laurova. Helena Laurova és professora titular de Dret Civil de la Universitat de Barcelona i membre del Grup Europeu de Magistrats per la Mediació. Moltes gràcies. Hola, gràcies per aquesta iniciativa i per comptar amb mi. Jo m'he cregut que això és un storytelling i, per tant, a partir d'experiències, tinc un cas que és molt d'autor del senyor Canyameres, però que penso que us pot interessar. És un supòsit emblemàtic on funciona la mediació. Imagineu-lo, no diré noms massa, per ser més breu, però empresa construïda per un pare en el 1949, posem que són unes caves a Vilanova. Té quatre fills, són tres homes i una dona. La noia no s'implica, es casa. I això sí, els tres fills convenen amb el pare que tindrà, passi el que passi a l'empresa, uns calerons, sempre, cada any. El pare es jubila i distribueix a l'empresa les accions entre els quatre fills. Els quatre fills primers, 25, 25, 25, 25. Passa el temps i dos dels fills tenen fills al seu torn, els nets del creador, els quals un assumeix la gerència de l'empresa a l'obèstia, l'altre és una noia química que s'ocupa de la qualitat del producte que ofereixen i després tenim un tiet que es retira i que quan es retira, com la seva germana ha estat la nineta dels seus ulls, li passa les accions. Total, que ens trobem que arriba la crisi, hi ha aquest net del fundador que treu endavant l'empresa a l'obèstia i tenim
un altre net, una neta, que sí que li han donat les accions, i aquesta senyora que estava retirada, que el seu fill ha entrat més tard, el net del fundador, perquè ha fet un màster, un MBA, en un lloc llunyà, que fa que sàpiga que el futur de l'empresa ha de ser muntar un balneari i un spa prou de tants espumosos, i ens els trobem tots a la sala. I què passa? Que el primer que diu la vídua, perquè ja era vídua aquella germana que vivia també i tieta del que està portant la gerència, és tu calla, que ets un treballador de l'empresa. Un mer treballador. No has tingut mai accions, el teu pare es viu, si no te les va donar de soler. I, clar, és aquesta la situació. I també ens trobem que aleshores ell amenaça en anar-se molt dolgut, quan malgrat tot té el suport de tot el poble, que sap que quan va venir la crisi ell va estar al peu del canió i encara que fos una empresa que no s'ha renovat prou, va aconseguir que supervisqués. Si tot això acaba als tribunals, que ens trobem? Que no tindrem ni espumós ni spa. Si això intervé un mediador, acabarem que potser el net, el seu pare, haurà entès també que té que rebre les accions, potser serà factible amb un plan viable realment incorporar una part d'aquell edifici que havia construït gairebé amb les seves mans l'avi com un hotel de luxe, i resulta que també descobrirem que la noia que treballava com a química i que havia contribuït a la qualitat, des de que es va casar amb un italià de molt bon ver, el que vol és obrir un negoci a la Toscana i deixar potser que gestioni les seves accions amb un equilibri molt més interessant al fill gran. Com serà possible gestionar això? Serà possible gestionar-lo amb el suport d'uns advocats que coneguin que és la mediació la millor seu on poden construir tot això. Per tant, i aquí ve l'element de pluja d'idees i conclusió, si aquests germans enfadats, aquests nets, etc., quan acudeixen els advocats saben que la millor seu per resoldre el seu conflicte és la mediació, implicant-se ells com a gestors també, com a assessors de les parts, mentre aquesta mediació té lloc, arribarem a bon fi i podrem passar tots un cap de setmana bevent bon cava i millorant el nostre aspecte. Gràcies. Moltes gràcies, Helena. Té la paraula a continuació en Rafael Llinàs. En Rafael Llinàs és cap del Servei de Mediació de l'Ajuntament de Sant Adrià de Besòs i docent en diversos màsters i postgraus. Moltes gràcies. Endavant, sisplau. Bon dia a tothom. El senyor Bernadí em va demanar que fes una foto de la mediació a la ciutat i jo m'agradaria donar-li una miqueta la volta i fer una foto de la ciutat des de la mediació a través de les diferents demandes que hem rebut per abordar noves complexitats que han anat sortint en el nostre dia a dia. Hi ha un incendi per acumulació d'escombraries a una vivenda i els encarreguen conjuntament amb serveis socials dissenyar i liderar un protocol d'actuació davant els casos de síndrome de Diògenes i altre tipus d'emergències socials. Davant de la quantitat de gent sense habitatge, els serveis socials han d'incrementar el nombre de famílies que viuen en pisos de lloguer social i ens demanen que fem acords de mediació previs a la convivència per gestionar les possibles dificultats que hi haurà per aquest increment de membres dintre d'aquests pisos. Amb l'esclat de l'escàndol de les participacions preferents, ens encarreguen dissenyar un dispositiu específic per atendre els casos, perquè hi havia diferents tipus d'afectats i volen que l'abordatge d'aquest tema, el tema de problema bancari, s'abordi també des de l'òptica de la mediació. Es detecta un increment dels problemes de civisme i ens encarreguen com a servei de mediació liderar els equips d'agents cívics que es contracten mitjançant els plans ocupacionals, alhora que ens encarreguen que dissenyem i difonguem la nova ordenança de civisme i convivència on s'inclou la mediació tant abans que existeixi el conflicte o la denúncia o la sanció com després com a element reparador. Dos associacions entren en conflicte per discrepàncies en la gestió de la comissió de festes que han creat conjuntament per un assumpte de números i sol·liciten mediació. Una parella d'ètnia gitana es nega a acceptar un procediment judicial entren en mediació per no aplicar la llei gitana en aquest cas, sinó intentar fer-ho d'una forma que s'ajusti a la llei.
Cuatro germans tenen desatesa la seva mare amb esquizofrènia perquè no són capaços de posar-se d'acord sobre qui fa què, i els serveis socials detecten aquest cas d'abandonament d'aquesta dona per aquesta situació. Mig barri entra en guerra amb l'Ajuntament perquè es nega la instal·lació d'una església evangèlica en un dels seus carrers, quan l'església ja té tots els permisos en regla. Un equipament municipal no pot continuar funcionant perquè s'estableix una batalla entre homes i dones per prioritats per l'ús de la sala polivalent, un cas en el qual han intervenit fins i tot els Mossos d'Esquadra per assumptes de violència, etcètera, etcètera, etcètera. És a dir, des de l'àmbit de la mediació, les possibilitats són moltíssimes. Jo vaig estar buscant per preparar aquesta petita intervenció una definició i vaig trobar una que em va agradar. La definició de ciutat. La ciudad es una realidad física, tangible, pero también es inequívocamente una construcción social. Es el proyecto de una sociedad, de un lugar y un momento determinado, con su ideología, su cultura, su ética y sus valores, sus relaciones sociales en interdependencia con una economía siempre compleja. Aquí está una miqueta la foto que volia aportar. Fa una semana, o fa dos semanas que va morir en Bauman, que parlava de la societat líquida. Penso que la mediació és una eina d'aquest temps. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Rafa. José Alberto Marín és notari, vicedegà del Col·legi de Notaris, professor de Dret Civil a la Universitat de Barcelona i president de la Cort Arbitral de Catalunya. Sisplau. Sí, bon dia. Jo tampoc parlaré d'una experiència, parlaré de la cultura de la mediació, fonamentalment. Vinc també com a representant del Col·legi de Notaris de Catalunya. I que fa una intensa activitat en prou dels sistemes de justícia alternativa a la via judicial, fomentant l'arbitratge. Participem al Tribunal Arbitral de Barcelona, a la Cort Arbitral de Catalunya. També fomentem la conciliació i la mediació. En relació a la mediació, fa diverses activitats i una molt important d'aquest any ha estat la constitució de la Fundació Mediació Notarial. El seu objecte no és només la realització de mediacions civils i mercantils, sinó també el foment d'aquest mitjà de solució de conflictes. Un dels majors actius d'aquesta fundació és que tots els seus mediadors han estat acreditats pel CIDAR britànic, referent internacional. Però l'actuació de la que ens sentim més orgullosos és la que fem conjuntament amb el grup d'investigació de gestió de conflictes de la Facultat de Dret de SADE, que lidera la doctora Teresa Duplà i que té com a objectiu el foment de la cultura de la mediació en l'àmbit escolar. Creiem imprescindible per al desenvolupament i progrés de la mediació la creació d'una cultura sobre ella, i ha de començar-se en aquest àmbit escolar. L'actuació consisteix en un concurs, el Premi Dialoga, que aquest any ha celebrat la seva tercera edició i en el que han participat 150 centres escolars a tot Catalunya, en concret els alumnes de primer d'ESO, alumnes de 16 anys. Comptem amb el suport incondicional de les Conselleries d'Ensenyament i Justícia, vull aprofitar per agrair al conseller el seu suport i al director general també de la mateixa forma, i com una imatge val més que mil paraules, em permeto seguir el temps que em queda d'intervenció, que és un minut i mig, aquells alumnes, en concret els que van ser els guanyadors de la primera edició en la modalitat audiovisual, que van elaborar el vídeo que presentem a continuació i que és molt representatiu. Muchas veces se impone y no se propone, en la que en vez de dialogar, combatimos. Thank you.
Gracias. Salvador, hi ha coses que en un minut, en dos minuts, t'inspiren molt més que qualsevol discurs de més de mitja hora. Moltes gràcies. Té la paraula, doncs, Pasqual Ortuño. Pasqual Ortuño és magistrat de la secció 12a de l'Audiència Provincial de Barcelona i vicepresident de Gemme Europa entre els anys 2012 i 2016. Gràcies. Jo pensava parlar en català, però com m'havien donat 5 minuts, però han retallat a 3, doncs hablaré en castellano, que lo más de prisa. Bueno, gracias a Xavier Radí por permitirme participar en este concurso de microrelatos. Empezaré diciendo también el ganador de un premio que hubo en la Escuela Judicial, que es muy corto, decía: el magistrado se despertó sobresaltado, pero al instante se tranquilizó cuando vio que el abogado todavía seguía hablando. Bueno, un ejemplo rápido, un ejemplo real de hace pocos meses en la Audiencia de Barcelona. Digo los datos telegráficamente. En un divorcio se percibe como principal problema la actitud de los hijos, que manifiestan su negativa a relacionarse con su padre. Segundo hecho, se intenta la mediación en la primera instancia, enfocando el proceso en este problema relacional, y la mediación fracasa. Se dicta la sentencia con un régimen de visitas a cumplir por los dos hijos en un punto de trovada que no se cumple. En la apelación se plantea un hecho nuevo, el informe del punto de trovada diciendo que una de las hijas es mayor y que el menor, que tiene 14 años, se niega en rotundo a ver a su padre. Se analiza la sentencia y entonces se envía por la audiencia, y resulta que la sentencia de primera instancia deniega las prestaciones compensatorias a la mujer, ni pensión compensatoria ni compensatoria económica. ¿Por qué? Pues porque la mujer es dueña de un 25% de las acciones de la empresa. El otro 75% corresponde a su marido, al hermano del marido y a la cuñada. Y el juez de primera instancia pues ha dicho que esta señora trabajaba en la empresa, no tiene trabajo, no tiene por qué tener pensión, y además es titular de un patrimonio del 25% de las acciones, y en consecuencia pues no tiene por qué tener prestación de ninguna clase. Bien, ahí se envía mediación desde la audiencia. Se envía la mediación desde la audiencia y se escoge un mediador que sabe lo que se hace y analiza correctamente el conflicto, y empieza tratando este conflicto. Empieza tratando este conflicto, y digo, como decía Manuel Cañamena, es el final. Al final, a esta mujer se le da una indemnización, se acuerda la venta de su cuarta parte de las acciones, e inmediatamente el tema de los hijos se resuelve, se reanuda la relación. ¿Qué enseñanza hay que sacar? Pues hay que sacar que a veces el fracaso de la mediación es por analizar incorrectamente los conflictos. Los conflictos tienen una dimensión, tienen muchas dimensiones, y a veces no sabemos más que enfocarlos en una de las dimensiones, la jurídica, la psicosocial, la relacional, y entonces fracasan. Fracasan. Por eso hace falta muy buenos mediadores y hace falta también metodologías adecuadas. Aquí se ha hablado de la necesidad de trabajar la mediación antes del conflicto, y estamos todos de acuerdo, y tiene unas características propias esa metodología. Y hay otra metodología diferente para cuando el incendio ya se ha provocado, o incluso cuando ya se está ardiendo. Hoy se hablaba de bomberos, se hablaba de guerras, se hablaba de trincheras, se hablaba la decana del Colegio de Abogados, se hablaba de batallas. Bien, hay muchos contextos. Y en estos contextos son los que hay que aprender a trabajar. Pues muchas gracias. Moltes gràcies, Pasqual. Té la paraula ara a continuació el senyor Josep Redorta. Josep Redorta és advocat, mediador, expert en gestió de conflictes i especialitzat en l'àrea de diagnosi de conflicte. Sisplau. Bon dia a tothom. Ens hem de posar ràpidament les piles perquè el senyor Trump ja ha pres possessió. Us parlaré d'un cas real.
de l'any 2009, un cas laboral que té dues característiques. Es va gestionar per una tècnica que no s'aplica, que és la avaluació neutral experta externa, i venia derivat de la inspecció de treball. És a dir, l'inspector de treball es dona compte que el conflicte no és legal, és un conflicte grupal, i ho deriva a mediació. És una empresa multinacional amb seu a Madrid i diu, i ara què fem? Llavors comencen a buscar, m'aterrissa l'assumpte i em diuen, oiga, ¿puede usted hacer algo en esto? Dic, primero vamos a verlo. ¿Y qué quiere decir vamos a verlo? Pues mire, vamos a aplicar una técnica que se llama evaluación neutral experta. És, en definitiva, una anàlisi del conflicte, el que d'alguna manera, salvant les diferències, farien les diligències prèvies en el procediment penal, que és esbrinar els fets, o una comissió de la veritat en un conflicte, diguem-ne, de tipus internacional o a nivell interestatal, és, d'alguna forma, la figura aquesta. Es tracta d'establir què és el que passa abans de decidir de quina manera s'actua. He portat el cas real, és del 2009, ho explico en un moment, hi ha una introducció, és un informe d'unes 13 pàgines, on es defineix objecte, l'encàrrec, què es fa, una justificació, unes fonts d'informació, uns elements que defineixen les característiques del conflicte, en aquest cas, impressió general de l'organització, percepció del conflicte de la seu central, fets que ajuden a la configuració de l'opinió de l'expert, i aquí es detallen tota una sèrie de fets que han de parlar, causes del conflicte, finalment, valoració de l'exercici del rol de la cap d'estació, perquè això era una benzinera important d'una multinacional, i unes recomanacions d'intervenció, que en aquest cas no es parlava de mediació, és a dir, se'ls va dir, escolta, quan té això aclarit, la inspecció de treball no tindrà cap problema. La veritat és que va ser una gran satisfacció veure que entendre la multinacional que el problema que tenien era relacional, tenien una cap de la unitat dirigida des de Madrid, que ells estaven encantats perquè obtenien molts resultats, però la gent estava absolutament destrossada, moltes baixes laborals, molts problemes d'aquest tipus. Bé, jo ho dic perquè em sembla que és important centrar aquesta tècnica, que pràcticament no s'aplica en l'estat espanyol, perquè forma part d'aquesta caixa d'eines que hem de desenvolupar. I a mi em sembla que l'eina principal que hem de desenvolupar és un desenvolupador d'eines, valga la redundància. És a dir, necessitem crear l'Institut Català de Conflictologia i de Gestió de Conflictes. Avui en el món ja no s'entén la recerca si no és sobre el conflicte en si, la teoria del conflicte, i sobre els mitjans diversos de resolució de conflictes. Jo aquesta tasca us convido i us convido a recordar unes paraules d'un tal Wallace, que era del segle XIX, que deia que els pessimistes, parlant de navegació, pensen doncs, que bueno, si no hi ha vent, doncs, aquí no hi ha res a fer, si no hi ha mediacions també. Els optimistes pensen que ja canviarà la cosa, però els realistes el que fan és ajustar les veles. Jo crec que ens hem d'adaptar al moment actual, que ens hi podem adaptar i que ens posem a treballar des de ja. Moltes gràcies. Moltes gràcies de nou, Josep. Dono la paraula ara a Juan Antonio Ruiz García. Juan Antonio Ruiz és advocat i mediador del despatx Quatre Cases i és professor de Dret Civil a la Universitat Pompeu Fabra. Bon dia a tothom. Gràcies, conseller. Gràcies, Xavier. Això de parlar cap al final té l'avantatge que el que havies de dir ja ho han dit molts, llavors has de guixar i a última hora anar improvisant. Jo vull compartir amb vosaltres dos lemes que són una mica els que han marcat la meva carrera al llarg de la mediació i mediació empresarial. No faig res més que mediació empresarial. El primer me'l van donar quan era estudiant a la Pompeu Fabra l'any 94, un vell notari ja jubilat a Barcelona que ens deia que el dret no és més que una conseqüència de la vida. I la vida sempre va per davant del dret. I per tant, el dret no és més que una cosa reactiva, observa la vida i t'avançaràs als esdeveniments que vagin passant. El segon lema me'l van donar amb un màster que vaig fer a Berkeley gràcies a la beca de la Caixa, on l'escola de mediació de Berkeley, que és on vaig entrar en contacte amb tot aquest món, i Gary Friedman i Laura Farro en concret, afrontaven la mediació com una eina a l'abast de les empreses
para convertir un conflicto en una oportunidad de negocio. Y eso ya ha sortit aquí y ya se ha dit. Si ajuntem un notari de Barcelona amb la Escuela de Mediación de California, trobem lo que els resultats que estan sortint avui, i veureu aquí a la Global Pound Conference, que s'està fent a nivell mundial en honor a Roscoe Pound, que era el degà de la Universitat de Harvard, i que és una mena d'organització que aglutina a tots els que esteu avui aquí, i que a Barcelona, i us convido a tots, organitzarem el 21 d'abril d'enguany del 2017, on hi ha operadors econòmics, advocats, jutges, mediadors, àrbitres, administracions públiques i notaris. Bé, fins ara s'han fet 6 sessions, Singapur, Mèxic, Lagos, Nova York, Ginebra, Toronto i Madrid. S'han contestat preguntes pel voltant de 1.000 persones. Què estan sortint d'aquestes preguntes, d'aquestes enquestes que s'estan fent? Bé, la majoria dels conflictes és persones que busquen un resultat financer, compensacions, danys o diners. A l'hora de triar un procés, les persones busquen que sigui eficient, en temps i en cost, que els sigui familiar, un procés que coneguin, que els operadors els recomanin les maneres més òptimes per resoldre els seus conflictes i, sobretot, que es prioritzin processos previs al judicial per prevenir les disputes. Però la resposta més abrumadora, més majoritària que han donat aquestes gairebé 1.000 persones encastades, coincideixen a dir una cosa que em preocupa molt, perquè és la professió meva, que coincideix a dir que són els advocats els més resistents a canviar la forma de resoldre les disputes. I coincideix a dir també que són els governs els que més poden influenciar per potenciar aquest canvi i tenen la responsabilitat de fer-ho des de diversos àmbits, començant per una cosa que ja s'ha dit avui aquí, que és l'educació en escoles de negoci i escoles de dret, centrant-se en mètodes previs al judicial de resolució de disputes, promoure l'ús de tecnologies i fent molt més èmfasi en processos col·laboratius en lloc de processos adversarials. S'ha dit també aquí, a dret processal, a les facultats ens ensenyaven a què? A enfrontar-nos. No ens ensenyen a col·laborar uns amb uns altres. La majoria volen, insisteixo, operadors econòmics i jurídics, i això ens afectarà a tots, buscar mitjans de resolució ràpids, eficients i barats, perquè no deixa de ser una conseqüència de la vida, no deixa de ser el que voldríem tots nosaltres per aquells conflictes que tindrem quan s'afectessin personalment. Gràcies, bon dia. Moltes gràcies, Juan Antonio. Té la paraula a continuació Montserrat Tur Racero. La Montserrat Tur és advocada, experta en família, infància i adolescència, és mediadora familiar i és divorce coach i membre de la secció d'infància de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona. Sisplau, Montserrat. Bon dia, conseller, directors i companys. Bé, jo també he sigut insumissa com altres companys i no porto un cas pràctic. Evidentment em dedico al dret de família, imaginin que puc portar temes interessants i que disfrutaria una estona, no, parlant de tot això, però era... No trobava quin era el guany, no? Perquè quan arribem a un acord amb mediació, què més dona si hem aconseguit una compartida o no? No trobava que aquest fos un èxit, em sembla un èxit bàsic, no? Jo treballo en famílies i les famílies són atletes entrenats en la gestió dels conflictes, sobretot les famílies que tenen adolescents, per exemple, o fills molt petits, no? Venen al despatx i venen pensant en com arribar a un acord, llavors els ofereixes la mediació i és una eina que els serveix, que treballem amb ella i que estan molt... la gent s'adhereix amb molt d'entusiasme, no? Però això em semblava també encara poquet, no? Perquè malgrat tot, quan tu busques i trobes un professional que t'ensenya un camí que et serveix per allò que busques, que és arribar a un acord, que ja saben que les famílies majoritàriament arriben a acords i no van a pleitejar, què és el que jo sentia que era un èxit en la mediació, no? Què és el que ens aporta la mediació quan gestionem conflictes familiars, no? I en això, pensant-hi, el que sento és que quan una parella, quan una família arriben a un acord de mediació, hi ha un pas de qualitat, hi ha un canvi en aquestes parelles, que és quan aconsegueixen assolir, no? Implementar-se l'esperit de la mediació, no? Tot el que parlem, tots els valors, tots els que els companys que en saben molt més que jo, que m'han precedit, han dit, no? El tema de l'escolta activa, el tema del diàleg, el tema de la comunicació, la tolerància. Quan en aquestes famílies que pensin que a més arriben a un acord
en un moment de naufragi de la seva relació, però que han de seguir navegant perquè tenen fills en comú. I per tant, han de trobar la manera d'entendre's entre ells, de col·laborar, de comunicar-se entre ells per seguir en aquest camí comú. I la mediació és una eina que els hi serveix. I aquest crec que és un dels èxits més grans que té la mediació en la resolució dels conflictes familiars, que és que acompanya a les famílies en entendre que hi ha una manera diferent de gestionar el conflicte, a més els hi dona una eina vàlida per poder resoldre els futurs conflictes que també vindran, petits i grans. Però si han après a fer-ho en el gran cas, que és el divorci, després, més endavant, segurament se'n sortiran i se'n surten, eh? Estic convençuda que se'n surten. Res més. Gràcies. Moltes gràcies, Serrat Tur. Finalment, per tancar aquesta roda, donem la paraula a Javier Wilhelm. Javier Wilhelm és codirector del Màster en Mediació Professional de la Universitat Pompeu Fabra, director de centres públics de mediació a diversos ajuntaments de Catalunya i guardonat ahir mateix, i va ser guardonat ahir mateix, amb la menció al mèrit professional per l'impuls de la mediació. Gràcies i felicitats, Javier, perquè ja ho saps. No només ets mestre que ensenya mediació, sinó, ja t'ho he sentit dir, mestre que enamora de la mediació. Felicitats. Bueno, bon dia a tots i moltes gràcies per la invitació i per aquest acte. He vist el programa, em queda mitja hora, o sigui que puc fer servir? No, no, no us faré patir. Volia explicar-vos el primer cas de mediació en el que vaig participar, va ser l'any 93. Una comunitat de veïns va posar una denúncia, una demanda a una persona que havia comprat el seu primer pis i als 15 dies de posar aquesta demanda es va provocar una mediació i en dues setmanes la mediació va arribar a un acord. Jo era una de les parts. I la primera mediació en la qual vaig participar va ser com a part. I vaig descobrir que des del món local i des de la ciutadania i des de la proximitat es poden gestionar conflictes i resoldre'ls de manera adient. Han passat uns anys i us vull explicar algunes dades que publica el programa de mediació ciutadana de la Diputació de Barcelona. Les últimes dades publicades, que són del 2015, parlen de 15.700 sol·licituds de mediació a la demarcació de Barcelona, de les quals el 92% d'aquestes ens van transformar en actuacions mediadores. 35.000 persones per any participen i formen part de programes de mediació ciutadana a la nostra demarcació. El 73% d'aquestes actuacions acaben amb un acord, amb una resolució i amb una millora de la relació. Tot això està publicat i són dades de la Diputació. La gent valora en 7,8 sota 10 l'actuació dels mediadors. Quina és la clau? Quin és l'èxit d'aquest programa? Jo he trobat alguns. Primer, mediadors professionals. Segon, aquests mediadors fan una mitjana d'uns 6 casos per setmana. Això vol dir que són mediadors que medien cada dia. Hi ha un espai de supervisió del voltant de 3 hores per mes en el qual s'està controlant i treballant la feina dels mediadors. Hi ha un recolzament tècnic i una formació permanent dels mediadors, 36 hores mitjana per any. Hi ha una aposta política. Sí? Es crea i es creu en mediar, mediar i mediar. Això té un cost? Sí, té un cost. El que diuen les dades és que a cada ciutadà o ciutadana de la demarcació de Barcelona li costa 1,20 cèntims per any sostenir aquest programa. 1,20 €. Invertir en mediació, evidentment, costa diners. No fer-ho surt caríssim. Moltes gràcies i bon dia a tots. Moltes gràcies, Javier. Per tancar també aquesta pluja d'idees que hem fet. Com comentàveu abans, ha estat una pluja, agraeixo, perdó, de veritat, molt sincerament, com us heu intentat cenyir el temps. Perdoneu pels gestos aquí d'avís, però moltes gràcies, de veritat. Perquè ha estat això, una pluja. Gotes de 3 minuts que han anat caient al capdavall sobre la terra i fent el que fa qualsevol pluja, que és caure sobre llavors, que a partir d'aquí han de començar a germinar. Les càpsules, les píndoles que ens heu donat,
Son ideas, son propuestas, son debates, son reptes, son dificultades, porque, perdón, no todos son flores y violas. Hi ha dificultats davant de les quals en molts casos heu plantejat ja solucions. Hem obert nous camins per caminar-los i és a nosaltres, a tots nosaltres, els amics de la mediació i els seus professionals a qui ens pertoca fer aquests passos. Amics, companys, moltes gràcies per aquesta participació en aquesta pluja. Farem ara una pausa, tenim, em sembla, aquí fora que ens espera un refrigeri i per tant ens donarem una estona per reposar, per deixar que aquesta pluja comenci a germinar i entrarem d'aquí una estoneta. Moltes gràcies.